Estem gravant un vlog. Oh my god. On és? Un moment, on és la Júlia? Que xula! Ara, la Júlia! què fas, Júlia, amb la teva vida? Jo ara mateix estic estressada i poc més, però farem un curs superguai i jo estic operant la càmera, per tant, a tope. I anirà superbé. Àlex, vols presentar? Digam, que lo que aquí el camarero... No, que mentider! És el director de càsting i altres coses, fa tot. Director de càsting, ara cambrer també, ajudant de direcció i cap de producció. Fas moltes coses amb la teva vida. No. Penedit. Per què? Que no... Ho fas molt bé. Que era broma. Soc la Judit Hassa i què ha dit la Júlia? Jo soc la compi. Què vas? Som les co-directors, bueno, digue-li com vulguis, del curs de Snails. De dues persones que es coneixen una nit i com es canvien la vida l'una a l'altra simplement parlant. O sigui, l'únic que veurem és com parlen al llarg d'una nit, tota una nit. I com, pues, realment, joder, la importància de connectar amb les persones. I ja està. Molt bé. Oli, caracolis! Ai, on està? Espera. Literalment caracolis, literal. Caracolis. Em dic Marta Tolles. I què fas, Marta Tolles? Res. Aquí, no, aquí, en plan, Ah. és la teva feina. La meva feina és fer fotos i ser perfecta. Molt bones. Molt bé. Ja està. Hola, soy Momuac en YouTube. Sígame. La que m'hauria d'estar fent el maquillatge amb mi s'està fent el maquillatge. Un moment. Sí. Perdó que m'hagi fet el lip combo, és que si no em sento com... No, tia, era una broma. Un muerto. Vale. Era una broma. M'he rentat les mans, tot esto, que no soc una cotxina. Ah, està al revés? Sí, és així. Hola, petits! Presentis. Soc la Uxia, ajudant de producció. I m'estic menjant una pizza que tengo pal meu aquí. Un ayo es valiente, poderoso. Hanna, espera això, ¿vale? Hola! Emotions. Bueno, que acabo de descubrir que Blue Tag es Blue Tag porque era azul y Tag porque es... ¿Qué significa? Sí, como una porque es goma. Entonces goma azul y este que es blanco sería white tag, como ha dicho Erin, porque es goma blanca. Quiero un like en este vídeo solo por el dato que no sabías, que seguro que no sabías. Y otro dato que no sabían. Post-it es post-it, en plan, cuélgalo en inglés. Claro. ¡Boom! Sí. Ja ho tenim, vale? Anirem a gravar. Les de so, heu fet proves? Sí. I bé? Vale, el plan B, no crec que sigui ara el plan B, Ay, es el de la Hanna. És que la... ¿Tú estás nerviosa? Jo no. Nunca, ¿no? Jamás. Tú sí. Espera, presenteu a l'Òscar. Òscar, Hola, quin és el teu personatge? el personatge del Nico. I què fa el Nico? Parla francès. Sí, literal. Voler atenció. En anglès, però amb accent francès. És un repte, mai ho he fet. Com estàs de treballar tanta estona? Jo estic fent foto fija. Va, us ensenyo la foto en primícia. Espera, ¿De quién es esta cámara? Es divina. De esa diva. Pues es divina la cámara. Es divina, la verdad, es bastante guay. I hòstia, és molt bona. És molt bona. Seqüència 5, escena 1, toma 6. Hi, vols una? Sorry, do you want one? Yes, sure. Merci. Anna, you're the French one. And this is a good thing or a bad thing? Just a thing, I guess. I want to try and differentiate everyone with something. And I am just the French guy. Well, I'm just the roommate, if it makes you feel any better. It's just the end. You're very famous here. Really? Of course. Ingrid talks about you in every conversation. Good things or bad things? Just things, I guess.
Do you mind? Yeah, sorry. Joder. You too. Okay. Is that your special talent? Maybe. It's a good one, no? Yeah. Merci, Rona. So, where'd you learn it? My special talent? On the Erasmus? Obviously. With all the drinking and the parties. What about influence from my friend? No, okay. It was your friend who started the parties. I don't believe it. But it's true. And for your information, we did a lot more than drinking there. Having sex? Wow, you sound like an expert. Did you go on Erasmus? Me? No. Hmm? You don't want to? No. I couldn't. My life is too well done, you know? Oh, Can't leave. fair. But, you know, you always have time if you want to. It's a great experience. Everyone says that. Because it's true. You learn so many things there. Right. Like, drinking and having sex. Okay, now you are a little obsessed. It's not true. Not for everyone. Not for you? Okay. You don't want to answer that question to a stranger, I get it. No, I just didn't do too much of that, you know? No. Yeah. No, I was, In prison? not in, I had a girlfriend that moment. Okay. Estem fent un descans. Sí, però un descans. Sí, no? Fatiguer. No som fatigues? Mezclando los idiomas. Molt bé. Tu què fas al curtmetratge? Soc figurante, figuret i figura. Molt bé. Molt bé. Càmera, más tu. T'agrada? Sí, està molt bé. Voleu saludar? És molt guai. Com us dieu i quina és la vostra funció? Nosaltres som la Erin i la Naira. I som sonidistes. Penseu que anàveu a dir, som subnormals. También, no, también, es lo que se nos da mejor, la subnormalidad. Però sonidista mola molt. O sigui, jo us he vist allà amb la maquineta que després mirant. Sí, mira. No sé el que voleu fer. Perquè sonidistes. No? ¿Qué rima con B? Ni idea. Mira, allà m'hagués fet ¿Qué rima con B? Sí, ho has fet molt bé. Ho fa molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. No lo sé. Mira, el text el teniu superbé. Jo pensé que Anna, sí, soy yo la que l'havíem practicat quan vam quedar, però després ja no. Vale, so grava. Sí. Cámara grava. Sí. Acció. Secuencia 6, toma 6. We've been together for 3 years. So, 3 years. You got the good moments and the bad moments, right? It's normal, it's good. A little crazy sometimes. But when you've been having crises in like half of the relationship, like me and my brother, I don't know. Sometimes I want to ask him, what are you fighting for? You know? Like, what is the goal? Stability? Happiness? You're not going to find stability when you're fighting against life. It's just that you are not meant to be together. So, let go. Letting go is good. Okay. You've been hurt or something. No. Did she break up with you? It's okay. I'm not laughing at you. It was mutual. Breakups are never mutual. It was, and I'm happy it happened. When I realized that, when I stopped fighting, I realized how stupid I had been holding on. Fighting for what you want is not stupid. You can't just give up when things aren't going the way you want. Sometimes the things you want aren't the things you need. That's too pessimistic. It's not. It's not. It's the opposite. I'm telling you. Yes. Should we go outside? Yeah, Okay. let's go. Vale. Dios mío. Què tal? Com et sents després de gravar?
presentar esto ahora. Sempre bé. Ho has fet molt bé. I tu també, Casi como Ja ho veureu després al curt. A veure què estem. Segur que us agradarà. Si no us agrada, pues, és mentira. El primer dia de gravació, com us sentiu? Estem molt contentes, agraïdes per tot l'equip. Ho han fet superbé. I demà millor. Ara sí. Hola, soc la Natàlia i faré el paper d'Ingrid. I qui és l'Ingrid? I som companyes de pis. I avui farem una festa. Tot i que no està molt animada, Jo no però... tinc gaires ganes de fer la festa. Estem maquillada com una pro. Què? Per la mà. Perfecte, merci. Perdona. Fuerte, Fuerte. ¿Quién me lo iba a decir a mí? Que guapes que estem. Tengo que parar de decir. Com et Amb sents? el lip combo. Ei, oi que sí? Hablo muy mal, Tu també. Fem una festa? Una festassa. Perdona, que t'has d'acotar, no? És que això és com... Es veu al revés, no? Clar. Sí, clar, és així. Crec que no estic acostumada a veure de... Ja, jo encara no m'he acostumat, i porto anys fent blogs. No, tornem a fer. A veure... Seqüència 2. Escena 1, toma 2. Acció! Vale, una mica més fluix. Your studies. My studies? This is boring. Well, I want to know, so tell me. Okay, business. Third year. No, I mean like... Yeah, I look old. No, I thought you'd be doing masters or something. No, well, I'm not. When I do it, I started late. I started late. Why? Òscar, té. Ask a lot of questions. Merci. I la pulsareta? La tenim? You know, it makes sense to do the theater. Yeah, personal. I am hard, so you mean? Wait, can you read something? I have a theater play. You can read it. Please, please, please. Okay, I can't go any higher, so just say yes. Okay, I couldn't find it, but I have this book I'm reading now. It's in English and it's very intense. It's good for theater. This one. Sí. Però la porta està tancada, la porta està tancada. Ah, vale. La porta... És que bueno... Sí, la porta està tancada i l'obrim, no? He de caminar com abans. Camino des d'aquí. Sí. Vaig. Que atento, Sí, no? Sí, o sigui... Ja que estem. So grava. Sí. Cámara grava. Sí. Acció. Secuencia 2, escena 2, toma 1. Obro, eh? Good. Hi. Nice to meet you. Hi. Vale. Estem fent un descans. Hem anat a comprar snacks i begudes i cosetes. Hola, noies. Hola. Esteu descansant? Esteu descansades? Molt descansades. Què menges? Galetes amb cafè. Molt bé, així m'agrada. Saludeu. Què tal? Com estan en el segon dia? Bien. Esteu cansades, no? Estic molt cansada, Tania. Sí, a veure, és un dia molt... Jo ahir no vaig veure tampoc. Hola, Júlia. Hola! Com estàs? Molt bé. Segon dia de rodatge i avui se viene la noche loca. Estàs contenta? Estoy muy contenta. Es hora... Bueno, ¿qué pasa? I tu, Guillem, com estàs? Estic bé. De figurante. Guillem, què fas tu? He fet bé, de la mà, així. Has fet superbé la mà. Estic molt orgullosa de tu i la teva mà. Gràcies. Voleu saludar? Hola. Acabes de fer un tap? Aquí és la gràcia, està bé. Ella m'ha dit, hem d'anar de festa però sense pressupost. This is my camera. This is pretty song. Do you like my camera? Yes, of course. It's a really good camera. Thank you. Canon. I can see. You know how to read. Congratulations. Yes, of course. I went to school.
Oh no. We're out of Focus. Should I'm a little bit drunk. You're a bit drunk? Yes. You look drunk. Yeah, because I am. És blogger? Tio, això ja ho hem parlat, Òscar. No. Sí. Ets blogger no hem parlat que fas blogs. Però fas blogs de què? De la meva vida personal. Jo no soc una dona bé insultar, tampoc se m'adona bé actuar, però aquí estem, m'ha tocat-me, arrascant-me Marta sense jo. Marta, agafa sa puta paraula, per favor, tiraré tot el que hi ha sobre sa taula. O si no, me diràs que no és que bé, que no som una rapera. Figurant-ment no ets al·lucinant, però si tu et ve i el teu anglès és bo, sé mentir molt bé, fa por. T'he dit que no vull tirar més, Perdó. T'ha sortit nat, sota bé. Vinga, ara... Vinga, va, ara vaig jo. Ara vaig jo, i entro a la base com puc. I és que soc així, jo rapello i soc Hulk. Perquè vaig a verd i és així, jo soc pur. Estic rapejant i collons ho faig a full. I no paro, i segueixo, i entro, i faig de nou. Jo sé que aquí no estem generant un renou. Però de notes, no em poseu un 10, poseu un 9, que almenys no ho faig malament, però seguim el show. Molt bé. Ella té una tècnica boníssima. Ara, tira-la. Tira-la, aquesta és la meva tècnica. Si no et surt la paraula, repeteix l'última i seguirà. També pots ajustar la darrera síl·laba. Així sembla que tot està rimant, però en realitat no m'ho surt una merda. Veig com funciona, ara sí que ho enteneu. Per favor, directores, podem acabar. Tenc com a gana i na Hanna crec que se n'ha d'anar. O sigui que, per favor, podem activar o m'adorm aquí i demà ja Ja es veurà. Però tranquil·la, que la Hanna no marxarà, perquè la porto jo i sense mi segur que no arribarà. Així que, bueno, com que jo l'haig de portar, tu deixa-la tranquil·la, que després ja estarà. A casa o on sigui. I si no, doncs Déu vulgui. I si no rima, doncs m'és igual, que jo estic fent un freestyle que t'ho juro que és real. I crec que es nota. I si no, doncs bueno, el Menda doncs s'equivoca. És el que passa. I no hi ha res més millor que estar amb els amics fent un free de debò. Es nota. Ara que t'hi veig, tens un aire de granota. No em creus? Però... I tu tens cara de gripau. De fet, potser et podries també dir Pau. O dir Manel, o dir Joan, o dir Guau. És perquè rimava amb Ripau. I m'ha sentit així que vull que us digués el que em surt i ja estau. I ja estau. No hay sonido, estamos aquí para... Me voy. Ideal. Clar, és que sí. Vale, és que Àlex, aquesta mirada la intensa, no F1, és? quin ressò? Jo he de fer així. Hola. Hola. Ella m'arriba. Sou els millors. Podríem plorar. Ai. És que no se'm mira com si em miro a mi mateix. Your studies. My studies? Yeah. This is boring. Okay, well, I want to know, so tell me. Business. I'm in third year. Oh, she's smaller. Are you colder? No! Oh, no, my goodness. No, that's not what I meant. That's not what I meant. I'm sorry, okay, sometimes I say things and they don't really make sense. No, you said it very clear. I look old. That's fine. I'm so sorry. I thought you'd be doing masters or something. Well, I'm not. I started late. Why? You ask a lot of questions. I'm curious. You are curious. Curious. It's the sound of the S. The sound of the S, curious. No, not like... Okay, leave it. I was studying something else before. Theater. I was studying theater, okay? I left it to study something that was going to be more useful. And is it more useful? We'll see when I try to do the job. Ja hem acabat el segon dia de gravació. Són les
Quina hora és? Són la 1:05 de la nit. M'estic acabant l'entrepà del sopar. I ja està. I aquesta és la vida. L'Òscar està tenint un xungo perquè s'ha fumat com 10 cigarros. Què busques? Això, mira. Això és una mica de colorete. Aviam, explica'm. No, però no me l'has posat. Perquè no me l'han posat mai. Ah, venga, Marta. Coño, és que no l'he maquillat mai. És veritat, a mi m'ha maquillat la Judit aquests dies. ¿Y tú qué haces, impostora? Yo... Vale, rímel no, perquè t'has aixecat. Vale, entonces... Em posaven... Polvitos... Em posaven... Lo de les celles. Sobretot m'han posat corrector aquí i aquí. Sí, perquè té com vermellot. Sí, és que estic sempre vermella, tia. Vaig a gravar la gent, vale? Grava la gent, grava la gent. Grava la gente sin que se enteren. Cuinaire. Estoy muy cansada, déjame, vale. Sonidistas a la acción. 1 y 2 y sonidistas a la acción. Ahí va ser Eurovisió. Cuéntalo. No vaig mirar que Eurovisió estava gravant. Per què estàs tan a prop? No ho sé, perquè m'encanta. No vaig veure Eurovisió, estava gravant aquí a les 12 de la nit, estàvem allà amb Dilo, unes dilo. ties argentines que no callaven. Esto no está pagado. I jo, amb tot l'amor del món, chicas, por favor, es que estamos grabando. Hijas de puta. I elles, sí, vale. 5 minuts callades, després tornen a fer soroll en plan, chicas, de verdad que solo tenemos esta noche, no sé qué. Y vuélvanse a su país. Ara. Cortamos. Com estàs de l'1 al 10 de nerviós? 8 i mig. 8 i mig. No se'm nota? Se nota un montón. Es así. Este drama por una puta peli. Pero... Estás a la universidad. Si esto es... Està super nerviós. Com estàs de nerviosa de l'1 al 10? 0. No, és a dir... No, això ho tallem, És a dir, estic super nerviosa. Com estàs de nerviosa de l'1 al 10? Estic super nerviosa, és que és l'última escena i no sé. Però total, mira, fes així amb la mà. Mira. ¿Cómo se hace eso? Pues como todas las cámaras. No. Només Els actors no sé si estan concentrats o cansats, metiéndose en el método o cansado, no ho sabrem. Y la nena está cansada o concentrada, tampoco sabrem. Our sonidista, Shia Diva, és preciosa. But maybe we will be different, you know? Like, we all live in Japan or something. Oh, maybe you're Catalan in our next life. Maybe you're French. Oh no, hell no, hell no. Why? Oh, come on. No, maybe we're really small and the popcorn smashes us. Or maybe we are snails in our next life. Snail friends. Sure. Hola, acabo d'arribar a casa, estic vermellíssima. Estic molt cansada, estic molt contenta perquè ha estat una molt bona experiència i la gent meravellosa. Sempre dic el mateix, però és que és la veritat, m'agrada molt actuar i m'he adonat que m'agrada molt actuar davant de càmera, que jo tinc un background més de teatre musical i de teatre en general, però m'agrada molt la càmera també i jo crec que sortirà un curt molt guai i crec que la gent ha fet molt bona feina. L'Òscar és molt bon actor, la Judit i la Júlia són molt bones directores, l'Àlex ha fet una feina, tothom, és que el Víctor, la Erin, la Fernanda, és que no tinc temps ja de dir tots els noms de tothom, però tothom ha fet... No sé, estic molt agraïda amb la gent, ens han tractat superbé. I no res, i ara tornem a la vida real, que he de fer un treball per demà i són 2:45 de la tarda i no he començat a fer-lo perquè jo al matí vaig a la uni i a la tarda treballo. I he estat tot el cap de setmana des de divendres fins avui rodant. És la vida de l'artista, no passa res. Ha molat molt, tio, i espero poder tornar a treballar amb tota aquesta gent ben aviat, que són gent amb molt talent i gent que ho fa molt bé. I també jo crec que és molt important sentir-se còmode amb la gent amb qui treballes. Realment et permet fer una feina molt millor, que no pas si estàs incòmode, que jo he estat en situacions en les quals estava incòmode i era com, oh, merda. Aquí deixo el vlog i espero que us hagi agradat.
acompanyar-me en aquest moment de la meva vida tan especial i tan únic. Doneu-li like, subscriviu-vos, no sé ni parlar català, i ens veurem al pròxim vídeo. I la meva... tinc això super desordenat, no? No ho mireu.